Hola. Sí, però és que clar és... La propera vegada li deixarem, eh? Jo volia dir també, envers a la història, com ha dit el company, a l'època dels 68, 70, fins bastant avançat als anys 70 vam estar lluitant i corrent davant dels grisos. Fins i tot vaig estar despedida d'una empresa per lluitar i tal. No em sap greu, ho tornaria a fer. Ho tornaria a fer. Però jo m'he preguntat moltes vegades en aquella època per què lluitava. Lluitava per uns ideals, lluitava per una democràcia. I resulta que aquesta democràcia m'ha sortit fracassada del tot. No és Vale, doncs després et faria una pregunta a tu. La pregunta no la faria amb ells. La d'ells ja la sabem, explotant-nos, arruïnant-nos la vida, com sigui, els hi portem els calés al banc i ells negocien amb els nostres calés. Els nostres empresaris ens exploten quan treballem i ens tornen a explotar quan consumim el producte que els hi hem fabricat nosaltres. I en acabat ens sobren $2 i els portem al banc perquè ens continuïn explotant. Home, per l'amor de Déu. Llavors jo em pregunto, tots aquests anys de tranquil·litat, de pau, o de pau somniada, com deia aquest altre company, què fèiem nosaltres? On estàvem? Els pares ignorants perquè se'n van cuidar que fos així. Ai, no, fill meu, no et fiquis en lius, no sigui que et fotin una hòstia i et deixin mal ferit o et dallòs. Però en canvi no surten a lluitar contra la droga que ens l'han fotut ells i ens maten els nostres fills i ens els deixen inútils. Ah, cony! Quan les coses van a favor d'ells és que ni ens n'adonem. I ara, doncs, em pregunto, quina és la postura nostra? Vull dir, què pretenem? Ja que hem estat tant temps adormits, ara, en aquest despertar, que no sigui només un somni, que sigui una continuïtat i aniré des del punt en què pugui, com pugui, aniré donant suport. Vinga. Molt bé, molt bé. Jo, és una opinió, no? No vol dir que ho traslladi ara, ni molt menys, no? Però en la qüestió de la violència, que es parla una mica de casos, no? Jo diferia... Si canviar aquest món en 4 dies, no ho farem potser en 400, és igual, jo no tinc pressa, però el que hem de fer, i ho tinc claríssim, és que de la mateixa manera que ells ens envien a la policia o ens fan les declaracions d'Hisenda per controlar-nos, nosaltres tenim el deure, jo crec, i la responsabilitat individual per manifestar-la, la responsabilitat col·lectiva, de vigilar-los amb ells. Que no, que els hem de fer fora, collons, els hem de fer fora. Bueno, jo dic el que opino. Vale? Jo penso que potser amb la primera fase, o quarta, o quinta, o sexta, la que estemos, no lo sé, és una manera de començar a vigilar-los i dir, que t'estàs passant. I estàs aquí perquè jo t'he votat o perquè algú l'ha votat. I hem de sortir al carrer a dir-los, t'estàs passant i és la meva vida, no la teva. Vull dir, hem d'agafar consciència d'això. Una manera molt bona de fer-los pressió és dir-los, tu em vigiles, però jo a tu també. Ja està. I vens com les ocupacions de les places i tot això, és introduir elements que abans eren impensables. Doneu-vos en compte que heu introduït un nou fòrum, un nou... que ara és tingut en compte, perquè hi ha els mitjans, els twitters, etc. No s'ho esperaven, I llavors això els descol·loca molt notablement. Jo diria que això és d'aquest talent, a la persona que se li va acudir, que posant-se davant de la plaça, congregaria d'altres i tal, d'un-i-do, xapó, Aquí. Potser no s'ha d'acabar aquí, però jo veig un perill perquè la força la tenen i la gent s'acobarda. Els mateixos que ara a la pau et donaran suport, a la guerra de nosaltres mateixos, no te'l donaran. Jo? No. La tinc jo, si no se sap greu. A tu? Perquè fa estona que espero contestar unes quantes. Aviam, ara, com molt bé dius, ho estan fent malament. Qui els ha col·locat on són? Algú s'ha donat compte d'una vegada que els hi paguem el sou nosaltres? Treballen per nosaltres. Parleu del sistema com si fos una bèstia aliena
que l'hem creat nosaltres, el mantenim nosaltres, el fomentem nosaltres. Ojo, un sistema que vam crear alguns dels que estem aquí lluitant davant i darrere grisos. Perquè abans no hi havia aquest sistema, no existia l'estat del benestar, no hi havia l'educació obligatòria i gratuïta, i si hi ha una llibertat amb la que expressar-se als fòrums i les places és perquè abans s'ha fet una tasca dividida. Els uns s'han fet funcionaris i els altres estem decebuts, defraudats, indignats, no, supercabrejats. No ens vam deixar el cul corrents davant dels grisos o arriscant-nos que ens obrissin el cap perquè després arribéssim a això, a tenir 5 milions de parats i pensar que un cop no tens res que perdre, no és que hagis d'ocupar les places, és que acabes fent actes molt més violents. Perquè no tens res a perdre, igual que no tenen res a oferir-te. Per tant, quan hi ha votacions, menys abstenció de la simbòlica. Ningú a votar. Absolutament ningú, perquè només que vagi el 40% som majoria. Entesos? Només ha passat en un poble, Ja ho sé. Espanya. Ja ho sé. La dreta, aquesta antisistema, que és tan antidemocràtica, és la que millor sap fer servir les eines. Aquests pobles del Priorat són de drets. I tots caiem amb la tentació de dir, per lo malament que ho fan. No. Què voleu fer? Teniu les idees, teniu les eines, teniu la veu, teniu els micròfons, teniu les eines més importants que hi ha avui en dia. El vostre cervell, les vostres consciències, la vostra cultura i 3 generacions que us donen suport. Ningú, quan ha fet una revolució, tenia besavis, avis, pares i alguns fins i tot fills. Sabeu quin poder és? Som conscients? Perquè vam lluitar per això, O sigui que seguiu ocupant places, seguiu alçant la veu, però ocupeu-vos del sistema no com la bèstia parda que ve de no sé sap on, com aquells que els hi paguem el sou i podem destituir. Entesos? Però hi haurà d'haver una alternativa, La llibertat no és gratis. La llibertat comença amb una prohibició, com deien al maig del 68, Prohibit, prohibit. És una prohibició en si mateixa. I mentre existeixi l'home, l'home serà explotat per l'home. Evidentment. Perdoneu-lo de l'home, que jo ja sé que... L'ésser, se li diu l'ésser humà. I així ja no hi ha gènere. En aquella època es deia això. Sí, però aviam, penseu en això, Els hi paguem el sou tots plegats. Vosaltres mateixos. No acabo d'entendre per què parles de vosaltres si esteu aquí també, no? És com una mica paternalista per la vostra part, vosaltres... Quan parlo de vosaltres he parlat de 3 o 4 generacions tots junts, No he dit que us heu d'anar matant, no? Estem aquí amb vosaltres, Quan diem vosaltres és perquè sou el relleu generacional que toca, Cadascú té que recolzar i fer. Hola, jo, com has fet al·lusió a la lluita per la democràcia, com ja soc carrinclona, com és evident, com tots vosaltres. soc d'aquestes que té ja per aquí fills, inclús tinc un net que també està per aquí. Haig de dir que aquesta democràcia no té res a veure amb aquella democràcia per la que alguns de nosaltres, els que som més grans, vam córrer darrere i davant dels grisos. I ens van donar d'hòsties, ho direm en castellà, hasta el filo de la boca. Sí, perquè el carnet d'identitat el teníem als 23 anys. Deixa'm acabar. Nosaltres lluitàvem contra la dictadura, contra el franquisme, i teníem il·lusió per fer un món millor. I aquest món millor passava perquè fos un món participatiu, on cada dona i cada home poguessin decidir. Sí, senyor. Què ens ha passat? Que aquesta democràcia no s'assembla ni amb el folre a la que nosaltres, i ara quan parlo de nosaltres parlo de la generació dels que són més grans, dels que vam lluitar contra el franquisme, volíem. Però no som culpables, en tot cas som responsables d'haver deixat que els polítics, en lloc de ser el que eren en principi, que eren els nostres companys de cèl·lula, els nostres companys de reunions, els espavilats, els llepes,
que els hi ha a tot arreu es convertissin en professionals. D'això som responsables tots, totes les generacions, les més carrinclones i les més joves. Penso que una de les coses més importants és aconseguir que els polítics deixin de ser professionals de la política per convertir-se en gent amb vocació de servei, que és al mateix temps als que tu t'has referit en concret, volien i desitjaven, i per lo que ens estomacaven els guixos. I alguns companys passaven temporades a la presó. Alguns fins i tot no hi són. Del que es tracta és que la política es converteixi en el que sempre tenia que haver sigut, i és la representació de la polis, de la ciutat, del poble. I per això estem aquí. I no hi ha nosaltres i vosaltres. Aquí som l'assemblea que decideix. I això és el millor que té aquest moviment, si em permeteu. Molt bé. Sí. Ah, vale. Llavors... Sí. Jo crec també que el que estem dient és una prova de lo que jo penso, no? Que el fet de fer un partit polític que s'ha parlat, no? El fet de delegar una responsabilitat o un poder a un partit, a una comissió o a una gent que podria ser els nostres companys de cèl·lula, com han dit, no? El fet que governi un país és un error. Jo crec que realment, si tu vols que funcioni una societat, les decisions no són d'una cèl·lula ni d'un partit, ni les decisions s'han de prendre assembleàriament dia rere dia. Jo penso sempre que això, que aquí la llibertat es construeix dia a dia amb la decisió de cada individu, sigui des d'on sigui. Doncs jo penso que és inútil delegar-ho a un petit comitè, a un líder, a la decisió la prenem nosaltres sobre les coses que ens afecten a nosaltres, que ningú prengui una decisió per nosaltres perquè som prou autònoms com per prendre les nosaltres mateixos. Gràcies.